Habitatge, per posar en valor la feina que fa l'Oficina d'Habitatge, que aquest any, al final d'aquesta campanya d'ajuts al lloguer, haurà tramitat 2.050 ajuts al lloguer, 2.050 ajuts que comptem que seran, que seran tramitats positivament, que per tant aconseguiran portar cap a la ciutat una xifra anual en ajuts al lloguer, en ajuts a l'habitatge, provinent de la Generalitat de 3,2 milions d'euros, que per tant tindrà un impacte molt important en la vida d'aquestes persones. L'ajut mitjà és d'uns 150 euros. I això passa doncs, per aquests ajuts fa anys que hi són, passa perquè doncs, en fem difusió i ho donem a conèixer, però també passa perquè el mercat del lloguer ha crescut, és a dir, el lloguer, que doncs, fins fa pocs anys era una opció residual, doncs és cada cop una opció més normal. Calculem ara que el 20% de l'habitatge a la ciutat és habitatge a lloguer, hi ha hagut un creixement en els últims 5-6 anys d'un gairebé un 20% en el número de gent que viu a lloguer. És una opció normal i posar en valor que aquests 2.050 ajuts que donem els donem a gent molt variada i molt normal, que vol dir tant gent gran com joves, tant famílies com gent que viu sola, tant gent que ha vingut a viure a la ciutat en els últims 5, 10 o 15 anys com autòctons que hi hem viscut, nascut i crescut tota la vida. I que, per tant, doncs, la feina que fa l'Oficina d'Habitatge té un impacte important a la ciutat i fa que el lloguer doncs, es normalitzi i que per molta gent que té uns ingressos doncs, que se situen a la franja normal, doncs, a la part baixa de la franja normal, uns ingressos que, per unitat familiar que poden rondar els 21, 22 mil euros i que, per tant, són l'ingrés mitjà que moltes famílies reben, doncs aquests 150 euros mensuals, aquests 200 euros mensuals de lloguer són aquell petit ajut que fa que tot plegat sigui doncs, més fàcil i per tant doncs, complim una funció social que creiem que és important.